A veure, si tinc que definir amb una paraula l'Àngels, és treball. Començant com a personalitat, un 10. Com a bondadosa, un 10. I don més del que rep. Penso que la política està al servei de les persones y l'Àngel ho té molt clar. Es una persona muy sensible en cuanto a los asuntos sociales. L'Àngels ens pot aportar molta constància, molta perseverància. És una noia molt coherent i que les coses se les prepara molt bé. En su cargo de concejala ha demostrado que sabe lo que quiere y cómo lo quiere. Es una candidata que está en las asistentes sociales y ayuda al pueblo y todo lo que dice lo hace y bueno, y muy bien. Com que l'Àngels és una persona molt treballadora, l'equip que ha muntat per a aquestes properes eleccions municipals segueix la seva vessant. Con su carácter, con su capacidad de trabajo, con su buen hacer, ha conseguido que gente que estaba al margen de la política, pero que tenía la sensibilidad de la izquierda y fundamentalmente próximo a los socialistas, han dado el paso i van en les llistes con ella. Nosaltres portem un equip molt il·lusionat, portem gent jove, gent amb molta experiència. Persones amb preparació, amb formació i amb capacitat de treball. I en el cas de l'Àngels, la seva tossudesa els portarà tots per molt bon camí. Perquè som un equip molt multidisciplinari, perquè som una gran família. El programa electoral que hem elaborat des del PSC d'Arenys de Munt està pensat per la gent d'Arenys de Munt, que està patint molt la crisi, que veiem com els recursos que ens arriben són molt minsos. El que més m'importa del programa electoral és el pensament cap a les persones i sobretot la tasca que ja està començada, que és el banc d'aliments. Una gestión, como ya se ha venido haciendo, que revierta sobre la gente, una gestión que alcance a todo el pueblo d'Arenys de Munt. Una millor equipació per a la nostra policia local, una millora en la nostra seguretat ciutadana i una millora per als petits empresaris i sobretot per a les dones empresàries i petites emprenedores d'aquest poble. Per Arenys de Munt, per les persones.